Hola! Avui us presentem 5 activitats fàcils que els infants poden fer a casa. El primer de tots, fem un mug cake. És la versió fàcil i que embruta poc del típic pa de pessic de xocolata. L'únic que embrutareu serà una tassa i una cullereta. Com veieu, són tot ingredients que tothom té per casa. El millor de tot és que només cal barrejar-los i en 3 minuts al microones ja està llest. Recomano menjar-lo acabat de fer. 2. Una competició d'avions de paper amb la teva família. En un cartró ben gran hi farem 3 forats de mides diferents, com a la imatge, amb la puntuació de cada un. Cada persona fa el seu propi avió i que guanyi el millor. 3. El clàssic que mai passa de moda, el tangram. Amb peces de figures geomètriques hem de construir formes diferents, una balena, un ocell... Teniu tots els materials al blog escoladesdecasa.blogspot.com. Si voleu, podeu imprimir-lo en una cartolina o fer les peces amb goma eva. També trobareu al blog algunes idees de figures, però per internet n'hi ha centenars. 4. Per què no fer un quadre de Lego? Amb una peça plana que faci de llenç i unes quantes peces de colors, pots crear el quadre que tu vulguis. Jo aquí he fet una cara, però estic segura de que tu ho pots fer millor. I per últim, uns gelats de fruites refrescants. Si poseu fruites a trossets a dins d'un motlle, l'acabeu d'omplir amb suc o iogurt i el poseu al congelador una estona, tindreu uns gelats boníssims. I encara millor, en podreu menjar tants com vulgueu. I si voleu un gelat senzill i ben fàcil, us recomano aixafar un plàtan madur i congelar-lo dins del motlle. Està boníssim. I bé, fins aquí les 5 idees divertides per a infants. Per a més idees i activitats, subscriviu-vos a aquest canal o visiteu el blog escoladesdecasa.blogspot.com. Fins aviat!